només són paraules, sinó que les acompanyen. Aquest dimecres a la tarda ha tingut lloc l'acte de lliurament de les beques de recerca a la sala d'actes del Casal Cívic del Vapor Gran. Les atorga l'Ajuntament per a estudiants de doctorat i fi de grau al campus Terrassa Universitària. Aquesta és la 12a edició d'uns ajuts amb els quals es vol fomentar, reconèixer i valorar estudis inèdits que portin dades noves i aprofundeixin en l'anàlisi de la realitat científica, social, política, econòmica, laboral i o cultural del territori. En l'edició d'aquest any s'han presentat 23 projectes, dels quals només un s'ha quedat sense beca. En la convocatòria d'aquest any, la partida de beques ha estat dotada amb 19.000 euros, que han estat concedits als treballs presentats proporcionalment a la puntuació obtinguda. Els projectes han estat liderats per 14 dones i 17 homes. 11 són de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrials, Aeroespacial i Audiovisual, 6 de la Facultat d'Òptica i Optometria i 6 més de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional. El Servei d'Universitats convoca anualment les beques de recerca per a estudiants dels centres universitaris de Terrassa, amb l'objectiu de potenciar la recerca i contribuir a la potencialitat de Terrassa en aquest camp.